En menys de 10 anys, el sentiment de la meitat dels catalans del sud ha canviat. Si l'independentisme català arribava a 15% dels habitants, als anys 1990, avui arriba o despassa 50%. Una de les personalitats culturals més importants de Girona és en Guillem Terribas. Aquest observador de la vida de cada dia ha dirigit la principal llibreria de la vila de 1978 a 2015. Ha arribat un moment en què la gent ha perdut la por i la gent ha tallat i ha desconnectat. Ha arribat aquest moment en què molta gent ja diu nosaltres no volem saber amb aquest govern que no ens representa. No tenim por. No tenim por de què? No tenim por del que ens pot passar, no tenim por del futur, no tenim por de les conseqüències. Nosaltres veiem que amb aquesta gent no podem fer res, hem arribat a un punt final i, per tant, la nostra esperança és que possiblement, i aquesta és l'esperança, sols ho farem millor. En Marçal Terrades, de 28 anys, és un altre gironí avesat a l'observació. Aquest jove diplomat en ciències polítiques i especialista de l'anàlisi de resultats electorals observa com la taca d'oli independentista s'ha eixamplat gràcies a un canvi d'imatge. Els catalanistes s'han obert a la resta de la societat. Hi ha una modernització del discurs independentista, no tan lligat a la cultura com fins llavors havia estat, perquè l'independentisme fa 10-15 anys estava molt lligat a la llengua, a les tradicions, a un element, una part una mica folclòrica, diguem així. Des de fa 10 anys el que planteja l'independentisme canvia l'antic catalanisme i el que fa és oferir solucions a la població més necessitada. Hem de confessar que Girona, al contrari de Catalunya en general i Barcelona en particular, és una terra especial. Aquí, la idea de fundar un estat català ha estat facilitada per un sentiment d'identitat màxima. Jo crec que hem de recordar que la majoria de la gent d'aquí era catalanista. Catalanista vol dir que s'estima el territori, s'estima la llengua, s'estima el país i el defensa. Per què es fa el clic de la independència? O per què es fa aquest clic? Per què hi ha aquest clic? Perquè hi ha un moment determinat que se senten traïts per l'Estat. Aquí han d'afegir-hi molts greuges, Greuges contra la llengua, greuges contra el finançament, greuges de les infraestructures promeses i no fetes, greuges per l'arribada, per exemple, del TGV, però crec que, és a dir, el sentir-se la gent traïda, perquè ja acumulava una sèrie de greuges, doncs el sentir-se la gent traïda acaba de fer el pas i es fa independentista. Un sentiment que canvia, que s'abuta, que creix. L'independentisme català és un fenomen estudiat a Europa i al món perquè és únic. Sembla que no és pas un suflé que se podria desbotar, sinó un projecte estructurat i durador.